ready to play. Bona tarda i benvinguts a Ready to Play Special Horror, el primer programa de videojocs i molt més, que ha fet un programa dedicat a aquest gran esdeveniment que està vivint aquesta setmana, Molins de Rei. No parlem d'una altra cosa que el 35è Festival de Cinema de Terror a Molins de Rei. El Terror Molins ja està aquí. I clar que sí, aquesta tarda us volem acompanyar agermanats amb aquesta atmosfera tan terrorífica que s'escampa per la vila, amb continguts inquietants i les coses que més temor ens fa a l'equip de Ready to Play. I perquè és curiós que a tothom, mira, no li agrada passar por, però en canvi el terror sembla que ens apassioni d'una manera molt bizarra, no? Molt... Què en penseu vosaltres? Hi ha coses que us fan molta por? Jason. Doncs mira, a mi em fa molta por la traducció dels títols de pel·lícules al castellà. Situacions terrorífiques. Hi ha de verdaderes traduccions molt terrorífiques. No només de pel·lícules de por, no. No, però ara parlant en sèrio, una pel·lícula que em fa molta por és aquella de Al final de l'escalera. Ai, sí. La piloteta. Aquesta és molt... Bueno, a mi em fa respecte. Sí, jo recordo que ja em sembla que és la portada, que hi ha aquella cadira de rodes il·luminada per una llum d'una habitació lateral, que, ostres, una cadira de rodes, tu, anda que no dona llullo, eh? I tu, Nani, què? Tu ja sabem que ets molt valenta, però... Jo sí. Hi ha alguna cosa que t'espanti, que faci una miqueta de llullo? A mi ara mateix em fa molta por la política. Llegir el diari se'm glaça la sang amb els Trumps, les Hillarys, la Susana Díez i companyia i el Rajoy, clar. Sí, sembla que l'estigui escrivint Stephen King al diari. Sí, sembla una mica això. I ja si parlem més de pel·lis de por, em fa moltíssima por la Samara de The Ring. Aquí la nena amb els cabells llargs, vull dir, és que, mira, ho penso i tremolo. És el que més por em fa, la nena aquesta. Sí, no és un look molt atractiu per una noieta de la seva edat, s'hauria de cuidar més. Més que està superpodrida, no sé, i això de que pugui sortir de la tele en qualsevol moment és que em fa molt llullo. Home, és que som grans visionadors de tele, clar, vulguis que no és una cosa que sempre et fa patir, no? Sí. Doncs sí. I a tu, Xavi? Doncs jo una cosa que em fa patir moltíssim i a diari és el hype. El hype. El hype. Ja tot Molins ja sap què significa el hype. Jo quan surto un videojoc que li tinc curiositat i ja un any abans de que surti estan dient aquest joc serà boníssim perquè estem treballant molt i dic, ai, madre mia. Sí. Ens bombardejaran a anuncis i a propaganda i promocions superxules sense tenir en compte com serà el joc i ens ho en passarem. Però, això fa molta por. Però bé. I llavors quan arribes a casa amb el joc i t'estàs menjant el que ens ha donat la gana. Però vaja, dins del mundillo, una de les coses que em fan més por és quan estic jugant amb un joc una mica tens i em quedo indefens i sense opcions. Quan em quedo sense recursos, que no sé per on escapar, em quedo atrapat, i és una cosa que em fa patir molt. I a més, el pitjor és que ara hi ha videojocs que es dediquen a això, a fer-te sentir d'aquesta manera. I bueno... Quina angúnia. Sí. Però és aquella por, és aquella fet de sentir-te atemorit que ens agrada. Que agrada. Sí. Que enganxa. Clar. Que enganxa. Però vaja, parlant del festival, s'ha de dir que el Festival de Molins de Terror té la seva gran avantatge de que ja porta 35 anys fent el festival, que és un rècord, a nivell del país, increïble. Gairebé de la nostra quinta. Sí, això vam quedar que no diríem la nostra edat. Gairebé, dit. Clar. Però, home, té molt de mèrit mantenir un festival d'aquestes característiques en una vila com és Molins, que estem encantats de tenir-ho aquí. I, a més, té la característica de que cada any li han dedicat el tema, li han dedicat al festival a un tema en concret del subgènere del terror. I aquest any s'ha dedicat, tenint en compte el 30 aniversari d'una famosa pel·lícula de David Cronenberg, a les transformacions. I clar, amb el tema de transformacions, cinema, festival, cinema terror, aquí tenim un gran expert que, Jason, què ens està explicant d'aquesta
Ah, jo sóc l'expert. Tu ets l'expert de les mosques. Jo estava flipant, estava mirant si som nosaltres tres. Qui ha de parlar? Ahora viene l'experto. Sí, arriba tard. Ets el nostre fantàstic i estimat expert. Ah, vale. Bueno, doncs gràcies pel piropo. Bueno, doncs sí, a veure, de les transformacions d'aquest any, la pel·lícula en qüestió que tracta el Festival de Terror de Molins de Rei i que podreu veure d'aquí una hora i escaig, Sí, correcte. és La Mosca, una pel·lícula... Sí, algo així. És una pel·lícula dirigida per David Cronenberg. Que David Cronenberg coneix Molins de Rei? Sí, correcte. Sí, això, sí. A la sessió- Nosaltres no ho vam veure, però el Xavi sí. Jo vaig poder estar a la sessió inaugural del festival i ens van sorprendre amb un vídeo xulíssim, preciós, espectacular i superemotiu de David Cronenberg amb els seus anyets dirigint-se a la pantalla tota la sala abarrotada que estava de la Penny, agraint el festival i supercontent de que s'hagi escollit l'aniversari de la Mosca per dedicar-li al 35è festival. Molt guai. Però va ser un moment espectacular. Sap greu no haver-hi anat. Sí. Va ser un gran moment i tot això gràcies a la feina de l'estaf del festival. Això deu haver estat una currada i un gran logro. I tant. Bueno, doncs com dèiem, la pel·lícula és de David Cronenberg i està interpretada per Jeff Goldblum i Gina Davis. Bueno, coneixeu, no?, aquests dos actors. Sí. I tant. Sí. Jeff Goldblum, és que el nom també Goldblum, el coneixereu també sobretot Parque Jurásico, Sí. no? I Independence Day. Ah, És veritat. peliculones, los dos. Home, Parque Jurásico no està malament. A mi Bueno. em va agradar en el seu moment. Sí. I a més el personatge que ell interpreta em va agradar. Bueno, direm que es va estrenar el 15 d'agost de 1986, o sigui que són els 30 anys que fa aquest any. I va ser un gran èxit de crítica i de públic, cosa que David Cronenberg no sol aconseguir. Però en aquell moment ho va assolir. És això el que deien, que va tenir més èxit comercial i llavors va recaudar en aquella època més de 40 milions de dòlars. Déu-n'hi-do. I sabeu quin era el pressupost? No. Què li va costar? 9 milions. Què diu? Clar, amb això, amb el que li va sobrar, va poder fer totes les altres pel·lícules. Clar, és un pelotazo. Va poder fer que li va donar la gana. Clar. Doncs sí, molt bé, xapó per al David Cronenberg. A més, l'any següent va guanyar l'Oscar a millor maquillatge. Clar, normal. I la veritat és que el maquillatge va ser bastant Estava molt ben complex. treballat. Sí. A més, jo recordo no sé per què ho recordo, perquè era molt petit per d'això, però recordo veure un cartell de cine, de la pel·lícula, en el que el subtítol era Tenle miedo, mucho miedo. Sí. Deia, jo estava cagat, no el miro més. I saps de qui és aquesta frase? De qui és? De Mel Brooks. Què dice? Sí, perquè Mel Brooks és productor de la pel·lícula. Amigo. Qui no ho sàpiga, Mel Brooks és el còmic americà que va fer totes aquelles pel·lícules de La loca història del mundo, La loca història de les galàxies, que molt ben traduïda. Sí, parlant de títols, en anglès era Spaceballs, los pelotas del espacio. Però sí, l'home aquest, a part, ell també ha produït altres pel·lícules, el que passa que el seu nom no apareix. O no ens adonem d'això. Que curiós. Sí. Bueno, parlant de la pel·lícula, no farem spoilers, Nani? No, si a més ara la veuran d'aquí no Per res. això, però només comentar que ens explica la història d'un científic que inventa 2 càpsules teletransportadores i ha aconseguit que després de diferents proves un mandril es pugui teletransportar d'una a l'altra. Llavors decideix lo típic, no?, que ho ha de provar ell, però quan es fica en una de les càpsules es cola una mosca i hasta aquí, hasta aquí podemos leer. Ja fan amics. És la fan relació amics. del científic i la mosca. Molt bé. Sí. Sí, gran argument, molt original a més, Sí. Més per aquella època. A part de les curiositats d'aquesta de Mel Brooks, hem de dir que Jeff Goldblum i Gina Davis, l'altre protagonista, eren parella. Eren nòvios quan van fer la pel·lícula. Que maco. Sí. Clar, va ser Jeff Goldblum qui va dir no, agafeu-la amb ella, heu d'agafar amb ella. Clar, tot queda a casa. També hi ha més química, no? Doncs sí, i tant. I David Cronenberg, ell mateix fa un cameo a la pel·lícula. Així que estigueu atents a la pel·lícula a veure si el reconeixeu. No diguis què fa. No ho diré. Molt bé. Jo ho anava a dir. Menys mal que has dit no diré qui és, perquè jo ho anava a dir.
Va, jo el que volia comentar ara, quan parlaves de les càpsules teletransportadores, Sí. és que a la porta de la Penny, l'equip del Festival Horror ha fabricat una càpsula transportadora que és idèntica Quina Sí. passada. a la pel·lícula, que està exposada allà, pots fer-te la foto, i que igual hi ha gent que la veu i no la reconeix, per joventut, sobretot, o Clar. per Clar. desconeixença, però és que és clavada, és xulíssim. I parlant d'això, sabeu de quin és el disseny d'aquesta càpsula? Del Lasseter. No, del Bocazas. Del Bocazas. No, està basada en la moto que tenia llavors el David Cronenberg. Amb la moto. Sí, tots els temes dels... Les jo no entenc bujías o- les bujías, no, els cilindres i tot això. Pues, bueno, Ostres, quina imaginació, eh? Doncs sí, bueno, els artistes és el que tenen. Sí, que això sigui una moto. vale. Bueno, videojocs no en tenim gaires de... Bueno, no n'hi ha cap de la mosca que jo hagi pogut Va, trobar. la mosca crec que no se'n va fer cap No, de videojoc. però jo crec que tu, Xavi, Home, deus... del tema de transformacions, sí que s'ha de dir que... Jo rumiava, clar, amb el tema de transformacions dels videojocs és complicat, no? Quin videojoc es caracteritza per les teves transformacions? I clar, al final vaig caure i dic, home, doncs la majoria, perquè clar, anem a pensar, el videojoc més famós del món és el Super Mario Bros. Sí. Super Mario Bros, qui hagi jugat, tal com comences, als 10 segons et menges un bolet És verdad. i et transformes en un Super Mario Bros Gran. gegant. Sí. Et trobes amb una planta i et transformes en un Mario Bros que Petit. escopeix foc i, Ah, no. No, petit no. Home, bueno, no sé. si et menges a un enemic o al revés, si se't menja a tu, et transformes de gegant a petit. Sí, per això ho deia. El Mario Bros pateix moltíssimes transformacions i com més jocs, més transformacions té. Inclús es converteix en un peix, es converteix en mapache, amb les seves... Bueno, amb els seus poders, i el mateix podríem dir del Link of Zelda, del Sonic, de Sega. Sí. En els videojocs evidentment, de Dragon Ball, ja no expliquem Ah, sí. la quantitat de transformacions Home, i que hi ha, tant. sobretot a partir del tema de les fusions. Sí. Sobre transformacions. I hi ha un joc que no sé per què em crida molt l'atenció amb el tema de les transformacions, que és un joc retro que es diu Altered Beast, Ah, Altered Beast, Sí, sí, sí que el Altered recordo. És veritat. que es tractava de... Era un videojoc creat d'un centurió romà que l'havien matat, llavors Zeus li dona vida perquè rescati a Atenea i li dona un poder, que és que ell quan més ataca, més carrega una barra d'energia, que quan arriba al punt es transforma en una bèstia que llavors ja rompe la pana, no? Sí, sí. Una gran Sí que ho transformació. recordo, sí. I dels videojocs actuals, doncs, com a transformació, el millor que he vist és en Bioshock. Bioshock, sí. De la història de la ciutat subterrània, o no, subaquàtica, que es va crear per aquella espècie d'utopia filosòfica Mhm. en el que els habitants d'allà queden immersos en una addicció amb un plàsmid, que és unes injeccions que es donen per crear-se poders que els torna bojos i entre ells creen una guerra civil que assolen la ciutat, i amb el pas dels anys tots aquests, a través de la seva addicció i del seu trastorn, cada cop es deformen, es transformen en una versió grotesca d'ells mateixos, no? Tant mental com físicament. Quan tu arribes allà està tot tan caòtic i et trobes amb personatges tan diversos i tan transformats que realment fan bastanta por. Fan por, sí. Jo recordo haver jugat aquest. Gran joc, Bioshock, molt el bo. primer, impressionant. Sí. Impressionant, amb les Little Sisters, que són nenes transformades també. Em cago. Sí, porten el cabell recollit, eh? Dona igual. Bueno, no dona igual, però... Els nens petits en general, quan els nens petits fan de dolents, Sí. fa moltíssima por. És un mal rotllo espacial, eh? Clar. Sí, molt. I sobretot si són asiàtics. Ja, no ho sé. Amb aquells ullets, Amb aquests que no ullets. saben on miren. Clar, perquè... Home, Home. ojo a veure què dius. Sí, però bueno. I Dani, què? Tu què, del teu tema? Clar, De les teves coses? Estem parlant de transformacions i no estem dient les transformacions més òbvies. De què parles? Quin? Home, el Dràcula, Ah, el que es Dràcula. transforma... Molt bona. Clar, o els homes Clar. joves. Otro, los Sí. Són licàntropos. les grans transformacions del cinema, Ah, no? jo crec Sobretot que l'home llop. l'home llop és el... Sí, per antonomàcia. Per antonomàcia tenim això, no? L'home llop com persona que es transforma en una criatura que és dolenta. Bueno, no és dolenta, és que vol menjar. Clar, Com els l'instint- llops. l'instint animal L'instint no? animal pot, però l'home llop per si no és dolent, té gana, ja està. Ah. Què hi farem? I si parlem així de jocs de taula, hi ha dos jocs que comentarem així molt ràpid. Un és La Fúria de Dràcula,
ja que parlem del Dràcula, que és un joc que té ara, que també té 30 anys, com La Mosca. Uau. Ah, mira. Sí, i que ara s'ha reeditat, és un clàssic. El joc és el Conde Dràcula que va per Europa i va mossegant a gent, clar, els va transformant. I els altres jugadors seran el caçador de vampirs. Llavors és un joc que té molt bones crítiques perquè té diverses jugabilitats. Pots jugar com a Dràcula, pots jugar com a caçador, i llavors, clar, les coses que has de fer seran diferents. I és un d'aquests jocs que en tots els llistats està col·locat molt a dalt, no?, els llistats de jocs. I l'altre, que és un altre estil, seria el típic de los hombres lobos de Castonegro, que aquest és el típic joc que quan marxes de casa rural amb els amics jugues, que no sé si us en recordeu quan éreu petits de jugar a l'Assassino. Jo no he jugat a l'Assassino. Sí, Aquest però- que tancaves els ulls i et deien tu eres el asesino, i entonces, bueno, anava Que picaves matant, l'ullet, el picaves fanés. l'ullet. Pues és aquesta dinàmica, una mica més sofisticada, però al final és això, Hi ha unes persones que faran d'home llop que aniran matant els aldeanos. El que passa és que entre els aldeanos hi ha bruixes, hi ha caçadors, llavors, clar, depèn a qui matis, com a home llop, que tu no saps qui és, poden passar coses o d'altres. Però, bueno, és un joc molt divertit. Home, és per jugar amb colla, no? Sí, és per jugar en colla. I parlant de jocs per jugar en colla, volem fer menció a La Criatura, que serà un joc de taula que sortirà, si tot va bé, ara al finals de novembre, i que al desembre o al gener li dedicarem un bon espai. La Criatura és un joc que ha fet uns nois de Logroño. Nosaltres el dissabte vam parlar amb el Lluís, que va presentar el joc al Gigamés, a la Kaburi, al Norma Còmics, i és un joc que està apadrinat per al Festival de Molins de Rei. Sí, és un dels esdeveniments que han organitzat. Llavors, clar, ja li dedicarem, quan puguem jugar al joc, que serà, suposo que en 2 o 3 setmanes, jugarem, Jo ja trucarem tinc ganes al de jugar. Lluís... Promet, sí, Sí. i promet. I és un joc que es basa en La Cosa, una altra gran pel·li de transformacions, no, Jordi? Sí, a mi m'agrada molt aquesta pel·lícula, l'original, perquè fa poc, ara no recordo quin any, van fer un remake. Era remake o era una espècie de continuació No, estranya? ara em fas dubtar. Vas que eren molt similars. Jo és que no l'he vist, Però- el remake, jo he vist l'original. A mi em sembla I- que era com i una preqüela, potser. Era la part anterior. podria ser. Perquè la cosa comença que hi ha aquell gos que corre cap a la base i un helicòpter És que veritat, persegueix. sí. Era la preqüela. Era la preqüela. Ahà. És veritat, el de l'escena del gos ara ho recordo. Sí, però jo l'he vist i la veritat és que no hi ha moltes diferències entre una pel·lícula i l'altra. Doncs això, quan puguem jugar, que ja tenim moltíssimes ganes, a aquest joc, que també és així un joc social, d'identitats, és competitiu, és paraules textuals que ens va dir el Lluís, vas a putear a tu compañero, i aquests jocs a nosaltres ens agraden, Sobretot a tu. a mi molt. Ja parlarem d'aquest joc. No té sentiments, Arani. No, Quan juga, no en tinc. Va, quan a juga saco. no. I parlant de bitxos sense sentiments, de quines altres coses podem parlar si estem parlant de terror? Clar, perquè en aquest especial de terror que estem fent a Ready to Play estem encantats d'acollir el festival i del tema de les transformacions, però hi ha altres gèneres dels que no ens podem oblidar de parlar. A veure, Jordi? Ui, parlem de zombis! Després dius que no crides. Una miqueta. No crida gens, no crida gens. I aquí, com suposo que els oients que estan escoltant la música ja l'haureu relacionat ràpidament. Que Walking Dead, de fet, és un còmic. Walking Dead és un còmic. Sí, un Vale, còmic que va explica'm això. sortir molt abans que la sèrie. Moltíssim abans, ja portava Moltíssim molts abans. còmics. Portava molts còmics, continua en paral·lel Sí. a la sèrie, i la veritat és que és un còmic molt xulo. Vosaltres l'heu vist? Jo m'he llegit algun còmic. Sí, Sí. jo també, jo he llegit... sí. Jo crec fins a quan la presó. I ahí lo dejo per Sí. si algú no ho ha vist. Sí, no farem spoilers. El bo que té això és que, bueno, una mica com el que està passant en Juego de Tronos, no? De que la sèrie i el llibre porten camins una mica diferents. En Walking Dead, sèrie i còmic passa una miqueta el mateix. Hi ha trames que no són exactament igual i fins i tot que es modifiquen. Llavors, home, jo crec que això està bé perquè pots gaudir de les dues coses, no? Sí, exacte. Jo vaig tenir un xoc d'emocions amb això perquè pensava superpurista, no? Home, Sí, estic ja llegint me'n el còmic recordo i del aquí estan xoc. canviant això, ja s'estan inventant les coses, ja s'estan inventant les Ui, coses. sí, jo recordo una bronca que vau tenir Una vosaltres bronca que dos. vam tenir nosaltres. No parlarem d'aquest tema en pantalla, aquí
en l'audiència, però sí, vam tenir una bronca. Però hauria estat molt bé enregistrar-la i posar-la als oients, Seria un altre especial. Sí. Clar, és que la meva idea era, si estic llegint els còmics i ells estan fent una sèrie dels còmics, no em canvieu les coses, home, feu-ho bé. Home, esclar, que jo aquí, amb el temps que li he dedicat... Clar, llavors penses, és que llavors hauria de deixar de llegir els còmics o de mirar la sèrie, perquè m'estaria tragant el mateix, Clar, és en el mateix espai de temps. I clar, està fet expressament perquè puguis gaudir de les dues coses. Sí, són llenguatges diferents. Són llenguatges diferents. També l'autor pot aprofitar per canviar algunes coses que potser al còmic no li acabaven d'agradar un cop fets. Això ens passa a tothom, que acabem les coses i diem, pues, mira, això ho hauria canviat. I aquesta música que sona és molt maca, què és? Aquesta música és preciosa. Espera, la pujo un moment. Puja-la una miqueta, Jason. Què pensareu? Pues si estan parlant de zombis, no sé quina musiqueta més melodiosa que acaben de posar. Doncs és una composició feta expressament per la promoció i presentació del videojoc Dead Island, que és un dels jocs més coneguts, és un dels videojocs més coneguts de zombis des que hi ha a la indústria. Sí. En Dead Island es presentava, que per cert és un joc en primera persona, First person game. que si es fica com a first person shooter ningú us diria res el que parlàvem, no? Sí. Però ja l'han catalogat com a survival horror first person, fes la barreja que vulguis, en el que ens trobem en una d'aquestes illes paradisíaques que ha estat totalment transformada, i estem parlant de transformacions, ha estat totalment transformada al turisme. Doncs les platges paradisíaques, la selva, les guies per dins, tot amb un ambient supertropical i superambient, amb un ambient xulíssim ideal per anar amb la família i per gaudir els solters tot a tope, amb barra lliure a l'hotel. El joc comença en què tu has passat una nit fantàstica amb la barra lliure de l'hotel, una ressaca tremenda, s'has tancat a la teva habitació i quan surts descobreixes que tota la illa, o pràcticament tots els habitants de la illa, estan transformats en zombis, no? Amb la seva corresponent ànsia de carregar-se a tothom i transformar a tothom i menjar-se a tothom. La història de Dead Island és una història de supervivència en la que has de fer grup amb altres persones i escapar de la illa. Has de veure si hi ha vida fora de la illa, has de saber com poder escapar, a on has d'anar i fer contactes amb la gent que encara queda viva a la illa. D'aquest joc el que crida molt l'atenció, a part de la vista en primera persona, és que té un sistema com els jocs de rol, que per cada zombi que mates et donen punts d'experiència, puges de nivell i amb aquest nivell pots anar a buscar zombis, monstres que són molt més potents. Si no agafes energia, si no agafes punts d'experiència és impossible acabar amb ells. De fet, d'això ja en parlarem en un altre programa també, però de jocs de taula de zombis hi ha moltíssims, no? Els zombis, que potser va ser dels primers, el Zombicide, no? Que té aquesta cosa que és molt popular, no? I jo crec que es mereix que dediquem 4 minuts o 5 minuts, no avui simplement una frase, vull dir que ja en parlarem i potser podem convidar algú de Molins de Rol també per parlar-ne. I un altre que també de joc de rol així de zombis, que aquest sí que entre els jugones està super a dalt en els llistats, es diu Dead of Winter, però ja en parlarem d'això, però sí, aquesta dinàmica d'agafar experiència i tot això està molt xulo. A Dead Island quedava molt bé i a més hi ha l'opció de poder compartir el joc amb una altra persona a través d'online, inclús un desconegut. A mi em va passar que vaig començar la partida, es va afegir un personatge que vaig pensar, i aquest no ha sortit, perquè no m'ho esperava, i a més ja era un que tenia molta experiència i jo anava ja vigilant que no sortís cap zombi i ella tenia una pistola enorme i se'ls anava carregant. A tots. Molt xulo Dead Island amb molt bona ambientació i molt fàcil de jugar, no? De passar-ho bé i de passar molta por. Tot i que amb el tema dels zombis, el que deia, no? Els zombis s'han acomodat tant a la nostra cultura que ja els tenim per totes bandes. Ja no només ens fan passar por els zombis, sinó inclús ens sentim com a gust. No? Parlem de zombis, estem amb zombis, sabem que hi ha alguna cosa de zombis i ens sentim a gust. Inclús vas a una llibreria i hi ha ninos de zombis pels nens, que ja està arribant d'aquesta manera a pon un zombi en tu vida. Sí, sembla una miqueta això, i que sí. Jo tenia aquella samarreta de Padrina un zombi. Sí, però de fet el fenomen zombi és bastant antic, no? Perquè jo ara estic pensant així que la relaciona amb el tema del vudú. Sí.
d'Haití, de tot això, de com podien tenir el control mental. I, de fet, això no sé si ho sabeu, perquè no molta gent ho sap, és que hi ha un superheroi que va crear l'Stan Lee el 1953, que era un zombi. El 53. El 53, vull dir, molt abans de les pel·lis del Romero, també. Vull dir, va ser el superheroi aquest es diu Simon Garth. Sí. És un zombi que, de fet, és un zombi però que s'ha creat mitjançant vudú perquè té un amulet amb el que el poden controlar i tot això, però és un zombi bo. Vull dir, ell encara manté una mica del seu esperit, que era com a persona. I és molt curiós perquè és això, estem parlant del 1953, vull dir que sembla una moda, però el que ens han agradat els zombis de fa molt temps, vull dir, ja coneixíem tot això. Que vol Stan Lee, eh? Sí. Que sempre ha estat allà... Sí. Un avançat al seu temps. I ara, el 2008, van fer una reedició una mica modificada del Simon Garth, que bueno, la veritat és que és un còmic que és molt original. Doncs sí, val la pena veure. Val molt la pena, molt, molt. Doncs jo comentava l'actualitat, no, dins del món dels zombis, perquè inclús dins dels videojocs hi ha jocs de zombis que no fan por. Hi ha un joc molt famós que és Plantes vs Zombis. Sí, genial, que és un joc superdivertit en el que els zombis continuen sent els dolents però d'una manera molt còmica i molt divertida. I la gràcia del videojoc és que els humans estan a casa, no es veuen pràcticament gens, els humans, només el Loco Dave. I qui defensa els humans de que els zombis arribin a casa són les plantes que tenen al jardí. Tu has de plantar certes plantes a dins del teu jardí i ells tenen unes habilitats que es carreguen a les hordes de zombis que van entrant. Hi ha la planta lanzaguisantes, hi ha la planta que explota, hi ha les patates gegants que bloquegen el pas. Les nous. Això és boníssim. Nosaltres, quan... Bueno, jo sóc una mica friqui dels zombis de fa molt temps. De fet, un dels primers regals que em van fer unes amigues van ser uns zombis fluorescents, te'n recordes, Jordi? Que els teníem a l'entrada de casa. Meva mare s'esgarrifava cada cop que els veia, però bueno, a mi em feia molta risa. I m'agrada molt anar a les zombie walks, això de que et disfresses de zombi i vas pel festiu, bueno, i vas pels carrers, no? Llavors a Sitges sí que ens hem... Bueno, jo m'he disfressat de zombi allà, i després quan el Jordi i jo vivíem a Austràlia vam anar a una Sydney, a una zombie walk a Sydney, no? Que va ser brutal. I hi havia un tipus disfressat del Loco Dave. Sí, era boníssim. Amb una planta. Amb una planta, i estava ja, clar, tothom disfressat de zombis, i el tio allà con su planta, disfrazado de Loco Dave. Després també estaven els que anaven disfressats dels Umbrella, no? Del Resident Evil. Del Resident Evil, que bueno, són zombis, són infectados, com la música que sona darrere, són transformats, perquè clar, últimament els zombis podrien anar també a transformacions, los que són infectados. Sí, exacte. Més sobretot el tema del Resident Evil, que és un altre gran clàssic dels videojocs que va llançar la fama segur als zombis en el tema dels videojocs, tot es basava en un virus que creava Umbrella, que a cada seqüela el feien pitjor, que jo no ho entenc, aquesta empresa, i creaven monstres més avançats, com més aviat com armes biològiques. Sí que és cert que en les primeres parts de la saga es confonien aquestes armes biològiques que volien crear amb zombis perquè eren molt lents, eren agressius, però eren molt lents, molt inquietants, contaminaven els altres que mossegaven zombis. Però en realitat tot es basava en un virus que el que feia transformar les persones en armes biològiques. I això s'ha vist després en les altres entregues, que ha sigut ja més aviat d'aquesta acció palomitera de vamos a matar hordes de monstruos que eren zombis i ara són monstres. Tot i així, dins dels videojocs hi ha un gran element que també és de Capcom, que sobretot la seva primera part a mi em va encantar, que és Dead Rising, en el que encarnem a un reporter que vol fer el reportatge de la seva vida i es fica clandestinament amb un helicòpter dins d'una zona que està perimetrada per l'exèrcit, no se sap per què, està en quarantena. I a la que entra veu que la gent s'està comportant d'una manera super salvatge i no entén absolutament res. Uns persegueixen altres i es maten sense sentit. L'helicòpter el deixa a sobre d'un supermercat perquè ell pugui investigar i té 3 dies per resoldre el cas, diguem-ne, saber què és el que passa abans que el tornin a venir a buscar i sobreviure, que ja és prou feina. I el Frank West, que és com es diu el personatge, dins del supermercat coneix a altres supervivents que estan tancats a dins del súper i li expliquen que tot sembla que siguin oleades de zombis. Llavors, just en aquest moment, les portes del supermercat cedeixen i el supermercat queda envaït de zombis. A partir d'aquí, en Frank West ha de recopilar supervivents, sobreviure, saber què és el que ha passat. I aquí, amb aquest tema, supermercat, supervivents, hem de fer el que vulguis. Sí, això em sona. Hi ha una petita relació que inclús es va guanyar una querella, Capcom es va menjar una querella com una casa, però jo crec que tu, Jason, ens pots donar una miqueta de llum amb aquest tema, no? Bueno,
A veure, aquesta... Jo crec que et refereixes a la pel·lícula del Romero, de Dawn of the Dead, El amanecer de los muertos, que aquí com la van traduir? Com a zombi. A zombi, Bueno, clar. però no està malament. És una Bueno. pel·li de zombi. Què vas a veure, zombi? Sí, però vull dir, aquesta pel·lícula concretament van fer un remake al Zack Snyder, que recordem que va dirigir 300, Watchmen, ara ha dirigit les últimes del Hombre de Acero, no? El de Superman, sí. Sí. I vam encontrar Superman. Però és un remake de l'origen, de Però la aquest és Romero, no? Clar, és un remake, clar. I aquesta sí que es va titular El amanecer de los muertos. Clar, no hi havia problema en traduir. Era Clar. la primera. Clar. Però la del Romero no és dels 80, és la finals dels 70. Imagina't. Llavors, és la segona pel·lícula que va fer després de La noche de los muertos vivientes, Que Clàssic, és el gran clàssic. que és el gran clàssic, en blanc i negre, que ell va voler fer-la en blanc i negre, que és i genial. jo recordo que aquesta també em va fer molta por. És brutal, aquesta. És la primera de zombis que recordo que És vaig que els veure. zombis feien molta por. Sí. Sí. I a més que anaven a poc, però bueno. Però bueno, jo volia parlar d'una altra, que és la tercera que va fer ell, que aquesta sí que és dels anys 80, és com una mena de trilogia que va fer sobre els zombis, i la pel·lícula és la de El día de los muertos. Tenim La noche de los muertos vivientes, Vale. El amanecer de los muertos y El día de los Es muertos. como Crepúsculo. Gran película también, madre mía. No, home, no. No és broma, Llavors, clar, sí, és totalment Romero, i llavors recordem que en aquesta part tracta tot en una base militar, i com recordem també les pel·lícules aquestes del Romero és molt crítica a la societat americana, més que res, i d'aquesta tracta, bueno, satiritza molt el tema de la base militar, el comportament militar de cara a una invasió zombi com aquesta, no? I llavors aquesta és la gràcia. Que això també passa una mica en 28 dies, no? Sí. 28 dies després també és aquesta Sí, idea. és una mica així. Que també la tenim de banda sonora. Sí. Que 28 dies després es va dir que va ser com un traspàs amb el Sí. tema dels zombis, perquè no? La broma que hi ha d'Enjuto Mohamuto Sí. no són zombis, són Són infectados. infectados. Clar, i Ve aquests d'aquí. corren, Aquests clar. sí que caguen. Clar. Perquè dius, mira, una zombies clàssico igual podem sobreviure, ¿no? Pero con estos... Aquests van molt ràpid. Yo ni lo intento, yo ya será ja, como... Da igual. Cómeme, me da igual. Però deixeu-me que digui, aquesta pel·lícula va ser bastant criticada perquè la gent no li va agradar tant com les anteriors, per tema de guió i tal. Però clar, també va ser un tema de pressupost. Llavors, clar, tenia menys pressupost, no va voler fer el que ell volia, i llavors pues, es va quedar com un mig-mig. No? Però jo el que vull dir és que la feina d'efectes especials i maquillatge va tenir bastant de ressò, perquè eren bastant bons. I deixeu que digui que qui ho va fer era Tom Savini. Qui és aquest? Em sona molt el nom. Vale. Vosaltres heu vist Abierto hasta el amanecer? Claro. El que porta la pistola a les seves parts, Sí. amb perilla i tal, és aquest senyor. Que graciós. I aquest suposo que és Quentin Tarantino i Robert Rodríguez són molt fans, perquè també l'hem pogut veure a Django desencadenado. Vale. I també apareix el remake de L'amanecer de los muertos, el que deien, del Zack Snyder. Vale. D'acord? I he de dir que aquest senyor es va encarregar del maquillatge de Viernes 13. Què dius? Hombre, Jason. Ho deixo Aquí content, no? Amb aquesta referència. Del primer Viernes 13? Del primer. Sí. Però de pel·lícules també no podem parlar de zombis i no parlar de Shaun of the Dead. Ah, bueno, clar. Això no ho he dit. Aquesta sí que és lo más. M'encanta. Aquesta és la millor. Que aquí es va traduir com, Jordi, com? Zombies Party. Party. Això té gràcia. Home, però... No, però tradueixen la pel·lícula, però t'ho posen en anglès. Clar, és absurd. Aquesta és boníssima. Vull dir, Sí. a mi m'encanta. Aquesta pel·lícula és de les que puc veure sense parar. Fa molta gràcia. Fa molta gràcia i a més continua tenint el toc zombi. Vull dir que també té una mica de terror, però és molt, molt divertida. La trilogia del Corneto, ja en parlarem, no? Un altre dia. Sí, jo crec que val la pena dedicar-li un temps al programa. I de la trilogia del Corneto. sale Bilbo Bolsón. En un moment surt el Freeman. L'actor, el Martin El Freeman, Martin Freeman. que fa de Watson a la sèrie de Sherlock,
i fa de Bilbo? Bilbo al Bilbo. Hobbit. Sí. Molt bé. A Zombies Party m'ha fet molta gràcia perquè me'n recordo que me la vaig comprar, que no la coneixia absolutament de res. Doncs veia la portada de Zombies Party, i a sota ficava: en toda vida de un hombre hay que levantarse del sofá y matar a algunos zombies. Uf, Està la molt compro bé. ara mateix. Està molt bé. I no em va decepcionar gens. Que va, és boníssima. No. És de lo mejorcito que hi ha en temes de zombis. Bé, doncs, jo crec que, Déu-n'hi-do el tema de zombies, jo crec que estarem aquí parlant Sí, de zombis podem tot aquest programa parlar. i el següent, perquè ja dic que està tan acomodat a la nostra cultura i ens fa tanta gràcia parlar de Sí. zombis. Ja tothom Que- coneix un zombi, sí. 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 És el que deia abans la Nani, no? Que ara mateix hi ha un apocalipsis zombi i crec que tothom estaria convençut de que està preparadíssim. Bueno, hem de dir que alguns americans, jo he vist notícies friquis d'alguns americans que això com feien a la Guerra Fria de fer búnkers antinucleares, Sí. doncs els estan aprofitant per fer búnkers antizombis. Bueno, però no és cap bajanada, perquè... No, i és més, i venen per internet packs antizombis, amb armes, bueno, això als Estats Units, clar, i jo què sé, material, pues per fer servir en contra... Sí, sí. rotllo, jo flipava. Però, a veure, però jo no trobo cap tonteria, perquè... No, jo tampoc, jo crec en A veure, l'apocalipsis zombi. Zombis clàssics... Ja en parlarem un altre Creemos. dia, d'això. Zombis clàssics podem discutir, però els zombis que venen de virus, o que, No, clar. los muertos salgan de las tumbas porque tienen un virus, o que se infecten i estan rabiosos i estan transformats, Són això virus. sí que pot Clar, passar. Pot passar. Mira la droga aquesta, que La burundanga, no sé com es diu la droga, però que hi ha hagut casos de... la violacions, la que li treus la... Quina No, dius? és una altra, és una Ah, altra. vale. Que, bueno, que és això, que hi ha gent que ha mossegat a altra gent. Bueno, fem una cosa. El primer que es trobi a un no muerto caminant per Molins, que el porti el programa i l'entrevistarem. Vale. Val? Jo, A no, veure, jo si algun dia us convertiu en zombis no us mataré, que ho No, sapigueu. portaràs Home. el programa. No, No facis spoilers, que No faré cap spoiler. No us faré cap spoiler, però us tindré en una habitació tancats. Molt Bueno, amable. Vale. Tindrem tele? Claro. Llavors cap problema. I la Play. Jason, com anem de temps? com anem de temps... Anem molt bé, que ho estic jo aquí controlant. vale, sí, no, anem anem bé, perfectes. anem bé. Perfecte, doncs llavors podem passar a una altra secció. I tant. A què dèiem, estaríem parlant de zombis hasta nuestra vida y más allá, ¿no? Sí. Convertidos en zombies hablaríamos de zombies. Clar. Potser no ens entendrien. Però, potser... Però crec que podíem passar a l'altra secció. Vinga, Jason, dóna-li canya. Això sona a espai. I els monstres que van venir de l'espai o d'una altra dimensió. O una altra dimensió. Oh, oh. Que no coneixeu aquesta música? Sí, ja l'hem posada. Sí, la vam posar un dia. Aquesta música la vam posar al... Quan No, vam- la vam posar a aquesta secció que dura 2 o 3 Sí, minuts. a la secció Sí, aquesta. una que tenim al final, Sí, la vam posar una estoneta. que ens treu temps. Ai, El dia que la Nani va estar parlant... De les Paper Girls. Les Sí. Paper Sí. Girls, aquell còmic. també que passen coses que venen de l'espai exterior, de fet. Exacte. De la música, per qui vulgui la referència, la música és de la sèrie Stranger que Things. s'ha fet tan famosa que va treure a Netflix. Stranger Things, que bona, eh? És molt bona. Ah, que per cert, només dir que he vist que a la segona temporada podrem veure Ai, ojo. a Sean Astin. ¡No me digas! ¿Bocaza? No, Home, no es no. Bocaza, me he liado. No, home, no. El amigo de Bocazas. Home, el protagonista, el Mai, Sí, ja ho sé. que és el que Se fa m'ha ido la olla. Sant Sagaz. Entramos molt bé. en bucle. Clar, madre mia. Sempre acabem parlant dels Goonies d'una Sí. manera o una altra. Tot està relacionat, eh? Tot. Què s'assembla? És que a Radio Play tenim aquesta visió. Tot està relacionat. I a la Nani li baixo el micro, que s'està emocionant molt. I quins videojocs tenim així de monstres de l'espai exterior? Home, aquí amb el tema de l'espai exterior, altres dimensions, dins del món del videojoc, potser està una miqueta oblidadet, no? Seria per la dificultat de la trama, no? Amb el tema d'escenaris, això no és el mateix crear una mansió encantada que crear una nau espacial dins d'una zona de l'espai perdut. Però hi ha dos grans videojocs, ja diguem-ne, potser dins de l'era moderna, que han fet moltíssima por i que ho han recreat tot d'una manera espectacular. Un, que us ha de sonar, es diu Dead Space. Ah, I tant. Sí. El Dead Aquest Space em va fer molta por. és que és un joc molt terrorífic que a més m'agradava molt perquè a mi la saga de jocs de Resident Evil són els meus preferits, dels primers, i a Dead Space van agafar la tònica del Resident Evil
però amb una miqueta l'acció justa per no treure l'exploració ni l'ambient terrorífic que l'envoltava. Estava molt bé, o sigui, tenia una mica d'acció, però no eres un matón amb una metralladora que mataves tot. Jo us explico. En Dead Space, Isaac Clarke, que és el protagonista, és un enginyer d'una companyia que se'n va amb un grupet a la nau Ishimura, que és una nau que ha deixat de tenir comunicacions. Ishimura es diu la nau. Ishimura es diu la nau. Pensava que anaves a dir Ishimula. I simula que se'n va a la nau, però no se'n va al bar. Vinga. Se'n va a la nau i simula. Ishimura. Que és una nau que realment no té res d'important. És una nau que és una nau de càrrega que es dedica a la mineria. Van a planetes, extreuen minerals i els porten. No té cap secret, però ja fa molt de temps que no tenen senyals d'ella, la van a veure què ha passat. Ell va com a enginyer per si s'ha d'arreglar alguna cosa i a més té un interès personal perquè la seva dona és de la plantilla de l'Ishimura dins de la nau. I va rebre un missatge aquests que queden a mitges i que queda una mica escabrós, però ell volia anar a veure què passava. Tal com arriben es troben que està tot desolat, hi ha algú en suma que algú no ha anat bé i tal com estàs allà en 10 minuts ja tots s'omplen omplir d'unes criatures que no tenen cap mania en assassinar a tota la plantilla que ha vingut a arreglar l'Ishimura i tu ets l'únic que aconsegueix escapar. Jo recordo que crec que comences que no tens armes, que has de córrer. És que, evidentment, el que dèiem al principi, Isaac Clarke és un enginyer. Sí, és científic. Sí, no és un de la companyia de seguretat o és de l'exèrcit, és un enginyer que va allà a arreglar portes, a arreglar maquinària, a arreglar motors, i ja es troba, evidentment, que no té sense armes, va amb el seu tratge. Llavors, la gràcia està en que, indefens davant de la nau d'aquests bitxos que es diuen necromorfos, que més endavant descobrim que són transformacions. Clar, és que al final tot són transformacions. De cossos humans morts. El motiu, a qui vulgui jugar al joc ja el descobrirà, és un motiu de culte, és una història molt xula. Ell es troba que sense cap preparació militar ha d'intentar escapar de la nau, ha de descobrir què és el que està passant i ha de trobar supervivents i sobretot saber què ha passat amb la seva dona, és el que el fa anar, però ell no té cap tipus de formació militar. Què fa? Fa servir eines d'enginyer, fa servir una màquina que és com una llança tèrmica, que evidentment serveix per partir els bitxos, tenen una pistola d'impulsos, que és com un martell hidràulic. Totes aquestes eines, ell les converteix en armes. Sí. Molt enginyosament, no? I a més també està molt bé que la trama ho hagin fet així, perquè realment en moltes situacions el que has de fer és apartar-te, fugir i trobar l'angle per poder aprofitar al màxim les municions, entre cometes, que tinguis. Perquè recordo que no era disparar per disparar, o sigui, havies de tallar les extremitats dels bitxos per matar-los, no sé, els braços, les cames... T'has fent spoilers. Home, no. Però té tota la raó. El punt dèbil dels necromorfos no era disparar-los al pit, eren tallar-los les extremitats. Que havies d'arribar a aquesta conclusió. Imagina, clar, arribes... El que sí, el sistema d'exploració et dona per l'Ishimura, dient que és una nau, però és una nau enorme, moltíssim gran, i tu, evidentment, en un joc d'aquests, és d'aquests fas de recadero. Vas a un lloc, evidentment, ets enginyer, tens la formació per arreglar els motors que necessites per posar en marxa els sistemes d'energia auxiliars, per poder fer servir les naus auxiliars, i has d'anar d'una punta a l'altra de la nau, arreglant diferents coses, trobant amb diferents personatges, i intentar escapar. L'escenari està recreat d'una manera superxula, i l'ambientació és el millor. I més si jugues amb auriculars, que tu vas sentint aquell eco d'aquells espais grans metàl·lics, no? Que a mesura que et vas movent, igual sents una cosa, però tu ja saps que se sent des de molt lluny, però dius, no vull anar fins allà a saber el que és. No, la veritat és que Dead Space en qüestió de l'espai, molt, molt recomanat. I és en visió tercera persona, o sigui, estem veient en tot moment a l'Isaac Clarke. L'altre joc, que també està recreat a l'espai, boníssim, és Alien Isolation. En Alien fem referència directa a la pel·lícula. I diguem-ne que el videojoc estaria ficat entre la primera pel·lícula i la segona, entre Aliens i Aliens el Regreso. Molt bones. Sí, ja en parlarem. Les pel·lícules molt bones. Aquí en aquest videojoc d'Alien Isolation encarnem a Amanda Ripley, que és la filla de la dona més mala sort del món, que és la teniente Ripley, la Ellen Ripley. Aquí a Amanda li explica... Ella treballa en la mateixa companyia que de la Nostromo,
de soldadora, és una altra enginyera, i li donen la notícia que en una estació espacial molt apartada han trobat una baliza, no sé com es diu en castellà, però bé, una senyal d'emergència en la que hi ha uns missatges de veu que poden donar informació del que li ha passat a la seva mare, que porta desapareguda des de tota l'edat que té ella. Clar. Ella, evidentment, es llança amb l'equip d'exploració que va parar amb aquesta estació espacial, i quan s'acosten, què es troben? Que no hi ha comunicacions a l'estació espacial, que no saben què ha passat, ningú els hi contesta, i tal i com entren, una explosió dins de l'estació espacial fa que la seva càpsula esclati, hi hagi tot un descontrol per poder entrar, ella salva la vida miraculosament i entra a l'estació espacial per descobrir que està tot desolat. És una visió en primera persona, no és un first-person shooter, bàsicament perquè no tenim... Bueno, les armes no és un dels punts forts, és més aviat d'explorar, córrer i amagar-se. Clar, perquè els aliens són molt xungos. I aquí en tenim un. Només n'hi ha un un. alien, perquè ens fa la vida impossible. Ah. I aquí el que es tracta és d'explorar la nau, descobrir què és el que ha passat, trobar aquesta informació que ens interessa de la nostra mare i que no ens atrapi l'alien, i a més tenir temps d'escapar. Aquí trobem que l'estació espacial va tenir diguem-ne que l'exploració espacial en general va tenir un boom en què la gent anava a viure a l'espai dins d'estacions com aquestes i que ha anat doncs, a molt menys. I amb l'arribada d'aquest de l'alien que ningú sabia, doncs, evidentment, que és el que passa morts per tot arreu, gent amagada i espantada. Clar. Tenim la banda dels sintètics, que per qui hagi vist la pel·lícula... Sí, és veritat. I ja dic, sintètics amigables o no, ja veurem el què. Bueno, un joc molt recomanable, amb una atmosfera molt xula, i ahir una coseta abans d'acabar que m'agradaria dir és que em fa moltíssima gràcia que es manté el futur retro del Ridley Scott. Que Això vol dir que hi ha el tema de les naus superxules, supermodernes, no? Però els monitors dels ordinadors continuen sent amb el fons negre, amb les lletres de color verd. Això és molt xulo. Hi ha radiocasets amb casets per tot arreu, perquè és la manera d'escoltar la música en el futur, segons Ridley Scott. Està molt ben aconseguit, i allà et sents en un moment perdó, com si estiguessis tu a la teva nau passejant per tot arreu i fugint d'un alien que crea un bon rotllo que no vegis. Morim moltíssimes vegades, Qui el provi i mori cada 2 partes, que no es preocupi, que És això normal. per aquí hem passat tots. I de pel·lis, què, Jordi? Que queden 3 minuts només. Queden 3 minuts. Queden 3 minuts. Quina pel·li així de bichos de l'espacio exterior tenim? Em poso nerviós. Així... Així saps el que em passa a mi cada programa. No cridis. Bueno, No, a veure, la pel·lícula, la que em recorda a mi a Bitxos de l'espai exterior és Critters. sí. Hombre! Hombre, Critters, la típica pel·lícula. És del 86, vale? I està dirigida... El 86 també? Sí. 30 anys? 30 anys, també. I està dirigida per Stephen Herek. Aquest home va fer altres pel·lícules, però em va cridar l'atenció que va dirigir més tard, el 1998, la versió de 101 dàlmates. amb Glenn Close com a Cruella de Vil. Sempre bitxos. Sí, m'ha fet gràcia. Es van fer 3 seqüeles de la pel·lícula, o sigui, fins a Critters 4, i a la tercera podem veure a Leonardo DiCaprio. Sí, quan era un nen. Molt jovenet. Sí, Mira. a més passa amb un bloc d'edificis, no? Crec recordar. I després una altra curiositat és que la mare de la primera pel·lícula de Critters, la que estem parlant ara, és la mateixa actriu que fa de mare a E.T. Què dius? Aquesta dona tenia un problema, Aquesta no? dona està envoltades d'extraterrestres, ja siguin bons o dolents. Sí, Potser ella era un extraterrestre. Exacte, era un focus, anaven tots cap allà. Clar, potser ella era la mare extraterrestre. Potser. I venia el pare a A què? parlar. A què? Què anava A parlar. I de videojocs els Critters no se n'han fet, que és raro, jo pensava Els Critters eren bitxos que venien de l'espai, Sí, no? Creus que va- sí, Eren com l'espai. forajidos de l'espacio que venien després als cazarrecompenses a la Tierra, aquells que es transformaven i agafaven la imatge d'algú, podien imitar Clar. les faccions de La forma qualsevol. humana. Sí. És que siguin bitxos de l'espai exterior o zombis o virus o el que sigui, sempre hi ha Sí. transformacions Sí, sí. en les pel·lícules de por. Hem après molt avui. Molt bé, I bueno, Sí, i ara... ja és una bona opció, de les transformacions, Sí, perquè sí, dic, està una perquè- miqueta enfocat a tot arreu, sense ser la protagonista, però toca a tot Clar. arreu. Clar. I ja està, ja no parlaré més, ara et deixo a tu temps i... Jo no sé, ens i queda un parles minut. del que vulguis. Doncs, bueno, en aquest minut només dic que si hem de parlar de coses així també de l'espai exterior que són els alienígenes, no podem acabar el programa sense fer referència a Expediente X, que estic segura que al Xavi li feia molta por.
Però he de dir que no me feia molta por perquè no vaig veure cap capítol d'Expediente X. Com? Hola. Madre mía. És que el feien molt tard els dimarts. Apaga i vámonos. Aquesta és la teva excusa? El feien molt tard. A que fer jo molt havia tard, d'anar a de dormir. veritat. Deixa que rigui. Bueno, potser el que podem fer és li regalem al Xavi els capítols d'Expediente X i ja quan els hagi vist podem parlar una miqueta més d'això. El bo que té Expediente X que parlem de totes les coses que fan por. Parlarem de coses de transformacions, surten monstres, està la història mitològica, que és sobretot la conspiració, no?, dels Estats Units, de quan a l'Àrea 51 va caure a l'OVNI i tot el que ha passat amb això, però després, a més, hi havia capítols que eren com el monstre de la setmana. I, Que eren divertits. aquests podien ser divertits o podien fer molta O por. fer molta por, però estaven bé. I, de fet, dic que els 6 capítols que van fer a principis d'aquest any hi ha un de transformacions que és boníssim. Sí. Que no direm més, Que perquè jo crec si que és el, algun dia és el millor que han fet. Que han fet aquest Sí, any, no? l'últim aquest han any fet han fet uns 6 especials, capítols sí. Ah, nous sí? d'Expediente X que continuen la història i hi ha un que va d'una transformació que no direm més per no fer un spoiler, però que és dels millors capítols que hem vist aquest any de qualsevol sèrie. Vull dir, és brutal de riure. I jo crec que ja potser ho hauríem de deixar aquí, que se'ns menja el temps i la gent ha d'anar a veure La Mosca. Sí, ja sabem que esteu a la cua de la Penny, a punt d'entrar per veure La Mosca, amb l'auricular posat escoltant Ready to Play. Sí. Esperem que gaudiu molt de la pel·lícula. Nosaltres tenim moltes ganes de disfrutar totes les activitats del Festival de Terror de Molins. Vosaltres, si podeu, no us perdeu ni una. Ja sabeu que amb el gran final de les 12 hores de Les 12 Cinema Terror, hores. que serà Que una xulo. passada. Sí. I bé, des d'aquí, doncs, bueno, Jason, un plaer en aquest especial horror. Igualment. Nani, avui has xerrat molt, has Sí, estat supercontenta. estic molt contenta. Ala. I jo també em despedeixo a tots vosaltres. Una forta i terrorífica abraçada. Passeu molt bé aquesta setmana i adeu. Bon festival! Adéu.